El valencià d'on prové? Tots coneixem les llengües romàniques, l'origen de les quals és el llatí. Però clar, el llatí d'on ve? Avui, jo i el meu monyo de persona d'Europa de l'Est vos parlarem de famílies lingüístiques. El llatí prové d'una branca de les llengües itàliques. Esta família està acompanyada de 9 famílies més i a totes aquestes famílies les nomenem llengües indoeuropees. El nom no és anodí. Indo és de l'Índia i europees d'Europa. Hi ha certes hipòtesis d'on podria haver nascut i es baralla que el 4000 abans de Crist, amb la revolució de l'agricultura, es deveren estendre totes aquestes llengües arreu d'Europa i cap a l'Índia. Famílies: l'anatòlic, l'hel·lènic, les indoiranianes, les itàliques, les germàniques, les celtes, les tocàries, l'armeni, l'albanès i les baltoslaves. De totes aquestes famílies n'hem obtingut les actuals i pegareu repassó a les europees. Però n'hi ha que no estan emparentades. Per un costat, el finès i l'hongarès, que en realitat entre elles sí que estan emparentades. Per un altre, l'èuscar, que és l'única supervivent de les llengües euscàriques. Aquestes d'ací estan emparentades perquè són llengües uralianes, dels Urals. Això vol dir que aquestes tres són anteriors a l'indoeuropeu. I per això a l'èuscar se la considera llengua aïllada. Au, cacau.